Hola, a continuació us explicarem la pràctica 2 del tercer trimestre de Mecànica de Fluids. El que hem fet aquesta pràctica ha sigut utilitzar dues xeringues i les hem omplert una amb aigua i l'altra amb aire. I a les puntes els hi hem posat silicona perquè no s'escapi el fluid. En aquesta pràctica hem pogut veure la incompressibilitat dels líquids. En canvi, també hem vist que la xeringa plena amb gas es pot comprimir, ja que aquesta és una propietat dels gasos. Llavors, després d'haver fet aquest experiment, podem verificar que els gasos són fluids compressibles i, en canvi, que els líquids tenen la propietat de l'incompressibilitat. A continuació, farem l'experiment de les xeringues de 2 mil·lilitres. Una omplert amb aire i l'altra omplert amb aigua. A continuació, la d'aire, a apretar, veiem com l'aire es comprimeix. En canvi, a la d'aigua, aquesta propietat no es pot fer. Com que l'aire és matèria, ocupa el seu volum i, per tant, arribarà un moment que ja no es podrà comprimir més.